Al final, el que es vol buscar en la obra de Marcel Duchamp és sobretot el que és una obra trobada. L'exemple més clar el trobem en el que és la seva obra La Font, que no deixa de ser un urinari col·locat al revés. El que se tracta és de que cada xiquet o xiqueta trobe una peça, un trosset de la natura i puga modificar-ho, puga donar-li una segona vida. És a dir, el que se tracta és de que si trobes un objecte que en la natura serveix per a certa cosa, el que pugues fer és llevar-li este sentit i donar-li una altra visió. Al final el que Marcel Duchamp vol és dir-nos que totes les obres les podem trobar en el nostre entorn i que som nosaltres els que podem agafar cadascuna d'elles i elevar-les a la categoria d'obra d'art. Els nostres xiquets i xiquetes ho han intentat i ho han fet de meravella en aquest moment en la natura i ho poden fer en qualsevol moment, també a casa o en un altre entorn. Marcel Duchamp és pura fantasia, és creativitat, és un artista que perdurarà sempre tant ell com la seva obra.